El Consell Comarcal de Cerdanya ha acollit aquest dilluns una reunió del Grup de Treball de Política Forestal de l'Alt Pirineu i Aran. La jornada, coordinada per l'IDAPA, ha plegat els màxims responsables polítics de les comarques pirinenques, així com a diferents representants de l'àmbit forestal i mediambiental. En aquesta trobada s'han traçat les línies mestres d'un pla que ha de permetre, entre d'altres coses, aprofitar el bosc com a dinamitzador econòmic del Pirineu. El bosc el que podria realment és crear-te un lloc de treball, una activitat socioeconòmica a nivell rural, que de fet és un dels grans objectius que tenim avui en dia. Tenim Catalunya, tenim la gran massa social i activitat econòmica, la tenim sobretot a nivell de les grans ciutats, però la gràcia de poder fer una gestió sostenible de boscos, que tu pots crear llocs de treball pel tema de l'aprofitament de la silvicultura. També en el que seria el transport, des del que és un cop ja has tallat la fusta, transportar la indústria de transformació, les instal·lacions de biomassa. Tenir uns llocs de treball a nivell rural, que, o sigui, que alhora que et permeten tenir el medi natural en millor estat, també et creen aquesta activitat socioeconòmica, aquests llocs de treball fixats en el territori. De fet, amb aquest pla es calcula que es podrien generar uns 600 llocs de feina al conjunt de les comarques pirinenques, el que significaria doblar el nombre de persones que treballen directament de l'explotació del bosc. En aquest cas, la gestió forestal té una triple vessant. La primera i més important és, a través d'aquesta gestió forestal, generar llocs de treball directe a les comarques a través de treballs a realitzar el bosc. La segona, també molt importantíssima, és l'obtenció a través de la biomassa d'energia sostenible, amb la implantació d'un pla de calderes amb edificis públics que sigui el primer element de dinamització de la producció de biomassa dels nostres boscos. I la tercera i molt important també és la millora de la qualitat dels boscos. D'altra banda, des de Cerdanya s'ha destacat la feina que ja s'ha fet en matèria d'explotació forestal a la comarca. Sí, aviam, a Cerdanya jo penso que en aquest sentit tenim moltes coses a explicar perquè ja fa molts anys que s'està treballant en temes forestals i penso que d'una manera molt professional i molt digna, en el sentit doncs, que ja tenim la totalitat de municipis tenen el seu bosc planificat, es fan subhastes de fusta conjuntes des del Consell Comarcal, en temes de biomassa som dels jo diria que dels pioners, molts municipis ja tenen diferents dependències municipals amb calderes de biomassa, i som una comarca que tenim molt a aportar. A banda del profit econòmic que es pot treure d'una millor gestió forestal al Pirineu, des de l'administració destaquen la importància d'aquesta tasca a l'hora de mantenir els boscos nets i segurs, tant per l'atractiu turístic que tenen com per motius de seguretat si mai hi ha un incendi.